Hola, què tal? No, que últimament estic sentint moltes crítiques al cap d'estat, als polítics en general, i jo crec que hem de ser més comprensius. Són humans i es poden equivocar com tothom, i a vegades una errada porta una altra. Jo imagino, per exemple, que en el seu dia hauríem pensar, aviam, com fem els pressupostos? On gastem més calés? A lo militar o a la salut? És a dir, en poder matar més gent o poder salvar més gent? Aviam, no és fàcil, la resposta, aviam, és complicat, I suposo que algú hauria de dir, doncs, matar, però és el primer que li va passar pel cap, al tanto, O igual no va dir matar, igual va dir salvar, i la gent ho va entendre malament, i va haver una confusió. Total, que el president va dir, matar, i perquè no sigui dit, em gastaré el doble del pressupost en militar que en la salut. El doble, ja està. Vinga, a fabricar bales. I va haver un moment que es van adonar que hi havia més bales que persones per ser matades en aquest país. I clar, van dir, doncs, bueno, venem-ne a les dictadures, que aquells són experts en matar. I com més mates, més llocs de treball vas creant. És com una inèrcia, saps? I així també van aprofitar que tenen el cap d'estat, que és un militar però de cap a peus, que no es pot votar. Perquè, clar, no fos cas que si la gent votés a un professor o a un metge o un pacifista. En fi, hem de ser més comprensius amb aquesta gentussa.